Bueno, dono la benvinguda a totes les persones que ens heu volgut acompanyar avui així en este acte. Especialment a dos persones que m'han acompanyat allà a Madrid. A Olaya, benvida, moltes gràcies per acompanyar-nos. I a John, amb qui vam aconseguir ser els primers diputats que entraren en territori ocupat en el Sàhara i vam compartir moltes vivències allà. John, ongi etorri, eskerrik asko. L'altre dia, allà a Madrid, un diputat de dreta, en el seu últim discurs, parlava de la lliçó de convivència que havíem donat els integrants del grup mixt en un grup mixt absolutament desmesurat, però havíem sabut repartir-nos el temps, repartir-nos-ho tot i no tindre ni un sol conflicte. Hem donat una lliçó de convivència i hem donat una lliçó de que els diferents pobles, les diferents nacions de l'estat espanyol poden estar juntes, es poden entendre i no plantejar cap problema. Per tant, gràcies John, gràcies Olaya, perquè amb vosaltres m'he sentit molt i molt acompanyat. Cada poble dona el que dona i Sueca ha donat un bon grapat de nacionalistes. Hi havia un que és menys conegut, un d'ixos, un rara avis en el nostre país, un nacionalista de dreta, un home d'ordre, però un gran nacionalista que li diuen Nicolau Primitiu. Nicolau Primitiu sempre tenia un lema: treballar, persistir, esperar. Jo vull començar el discurs justament amb aquest lema d'eixe suecà que va viure els anys de la postguerra. Fa 38 anys que vinc ací. Fa 38 anys que seguís venint ací. He vingut a soles, he vingut en la nòvia, he vingut en la dona, he vingut en les filles, sense filles, de totes les maneres possibles. Quan vaig vindre ací la primera vegada era un xicón pelut que portava una bandolera que estava plena de senyeres, però també plena de passió, plena de conviccions. Hem passat un camí llarg fins a arribar ací, un camí que estellés el dia d'una forma magistral. Hem sigut un poble caminant en la llarga nit de la polseguera, o entorn una amarga polseguera. Però hem arribat ací units, treballant, persistint i esperant. I avui estem en el millor moment que mai, en el millor moment. Veig el president, veig consellers, veig el síndic, veig directors generals, en fi, directores generals, diputats, veig un eurodiputat per allà, en fi. Qui ens ho anava a dir fa 38 anys, quan el monyo m'arribava per ací, que avui tindríem tot això? He perdut el monyo, com veieu, però conserve aquella bossa plena de convicció, plena de passió pel meu país. I estem acostant-vos novament a unes eleccions generals. Unes eleccions generals que donaran pas a un Parlament que tindrà molta feina per fer. Tindrem que derogar tantes i tantes lleis que ha fet el Partit Popular, però serà un Parlament que als valencians ens afectarà d'una manera clau. I aquest Parlament haurà de fer un nou sistema de finançament i haurà de fer una reforma de la Constitució que doni un encaix just a les diferents nacions que conformen aquest estat. Estem en el procés de presentar-nos i Compromís som justament especialistes en arribar a l'últim moment sense saber què farem. No som els únics, El dimecres passat en el Partit Popular n'hi havia moltes cares que diuen: a mi em tocarà, mare de Déu, a mi em tocarà. No som els únics. Sabeu que este procés no està sent gens fàcil, però vosaltres
la gent del bloc ja heu parlat i heu dit que sí a la manera d'Estellers, solemnement. No aniré en cap candidatura que no aspire d'una manera clara, d'una manera nítida, d'una manera inequívoca a conformar el primer grup valencià en el Congrés. Fa 4 anys vaig dir així mateix, en un sol que badava les pedres, que si entrava no entraria sol, que entraríeu tots els valencians dignes, tots els valencians dignes que s'estimeu esta terra i este país. Valencians dignes com Genovés, o com Anna Lluc. Dimecres estaguérem, Enric i jo, i més gent, estaguérem en els Premis Valencianos del siglo XXI. Allà va eixir Genovés, que és un home de molta mà, però de poques paraules, i va parlar en valencià. Allà va eixir Anna Lluc, que sí que és una dona de més paraules, i va parlar en valencià. Genovés i Anna Lluc demostraren que en el segle XXI els valencians podem seguir parlant en valencià, que en valencià es pot fer esport, es pot fer ciència, es pot fer literatura i es pot fer tecnologia i es pot fer política, com la que estem fent nosaltres. Donaren una lliçó de dignitat l'altre dia. Fa 4 anys vaig dir que si entrava no entraria sol. En mi va entrar Jaume I, les paraules de Jaume I. Vergonya, cavallers, vergonya, per a dir-los als del Partit Popular que ens hem tingut 4 anys més des que portem en un finançament injust, maltractant-nos en els pressupostos. En mi va entrar Fuster per dir d'una manera clara, nítida, que tota política que no fem els valencians la faran en contra dels valencians. En mi va entrar Francesc de Paula Burguera, que va donar un exemple de dignitat quan no va votar aquesta Constitució que ens deixava als valencians entrar en l'autonomia per la porta de darrere. Gràcies. Fa 4 anys vaig dir que si entrava no entraria sol. Heu entrat totes i tots. Ahir m'enviaren un correu d'una pàgina web que diu ¿qué hacen los diputados? Alguns no hacen mucho. Altres intentem fer molt. En el grup mixt treballem moltíssim. Què hacen los diputados? Vaig dir que si entrava jo entraríeu tots. I ficava que Compromís havia tingut 892 iniciatives parlamentàries. Que Compromís havia tingut 427 intervencions. Darrere d'aixes quasi 900 iniciatives, darrere d'aixes més de 400 intervencions, estàveu vosaltres, estàveu tots, els que m'heu ajudat a portar el nom del meu país allà a Madrid. I que ara, si decidiu enviar-me allà, m'acompanyareu per conformar el primer grup valencià en el Congrés. I ara, fent allò que en el grup mixt ho sabem fer també quan li diguem al senyor Posada, ja acabo. Ara va de bo, acabe. No, en 4 anys no he caminat sol. Hem caminat tots junts, agafats tots plegats de les mans. Tots els que portem al cor la fidelitat a esta terra, la fidelitat i la lleialtat a esta gent, la fidelitat al nostre país, al país de les valencianes i els valencians. Per tant, visca el bloc, visca Compromís i, sobretot, visca el País Valencià.
Gràcies.